Salsa número 5. Maionesa japonesa. Com? Japonesa? Arigatou? Sí, maionesa japonesa. Farem una base amb maionesa i salsa de soja. Super original el nom, Però ja veureu quina cosa més fàcil i més bona. Arigatou! Aquí no ens hem complicat molt la vida. Maionesa japonesa. També, fàcil. Un parell de cullerades de lactonesa i agafem salsa de soja. La salsa de soja és molt salada. Hi ha algunes que són baixes amb sal, que són una miqueta més suaus, però vigileu perquè és molt salada. Aquí n'hem tirat això i una de salsa de soja. Dues i una. I mireu com va canviar el color. Es torna més líquida, més suau. I tinc una maionesa japonesa espectacular, que aquí puc acompanyar peixos, puc acompanyar carns, una hamburguesa. Una hamburguesa amb aquesta salsa és una delícia. Mireu, quin coloret més bonic. El posem aquí al costat. Mireu. Maionesa japonesa. Salsa número 6. És maionesa ideal. Una maionesa que us encantarà. Una maionesa que la podeu utilitzar amb un munt de coses. I a mi aquesta salsa em xifla. La ideal és una salsa perfecta. És una salsa superequilibrada. Mostassa d'aquesta antiga, la que té els granets. Una mica de salsa Perkins i una mica de tabasco. I la nostra maionesa. Aquí es tracta de trobar l'equilibri perfecte. Aquí farem 2 cullerades de maionesa, una cullerada d'aquesta mostassa antiga. Em xiflen les mostasses, tio. Aquestes mostasses antigues... Uah! I totes les mostasses a mi em xiflen. Perfecte. I aquí és l'equilibri. 1, 2, 3, 4 gotes de salsa Perkins i un toque de tabasco. Ojo, tabasco és picantito, però no ens passem. Un tas. Perfecte. 2 gotes. I aquí és... Remenem. I aquí tenim una salsa per acompanyar qualsevol carn blanca, la que voleu. Totes les carns blanques. Per acompanyar peix, per acompanyar arrebossats, per acompanyar marisc fred. Teniu aquesta salsa amb aquests puntets tancats en 2, no sé si es veu, que és una delícia. Ahí teniu. Un altre salsorrón. Aquí la tenim. Salsa ideal. És que és ideal aquesta salsa. Salsa número 7. És maionesa ideal amb mel. Sí, podia haver fet una altra i tal, però és que les dues m'agraden molt i li dona un toc una mica especial i pugem la salsa ideal a un altre nivell. Ja veureu que us encantarà. I ara sé que no m'he matat gaire amb aquesta salsa, però és que és un altre nivell. És portar la mateixa salsa ideal a un altre nivell, amb aquesta mel, la que vulgueu, la mel que us agradi més. Un bon xorretón de mel. Mireu. Buah, quin espectacle. Xorretón de mel. Remenem bé, ben remenada. I aquesta és la mateixa salsa, però a un altre nivell. És com, pum, saps? Vull dir, proves allò i està bé, però proves això i puges. Amb això puges. Mireu. Mireu quin color. Buah, un espectacle. Salsa ideal amb mel. Mireu la diferència de color. Tic, són les dues blanquinoses, però
un altre nivell. Salsa número 8. Aquí tenim un clàssic, una salsa tàrtara. La tàrtara. Què dir de la tàrtara? Un clàssic. I a mi em xifla. És una salsa que a mi em xifla per acompanyar peixos, per acompanyar carns blanques, per acompanyar una amanida. Realment m'encanta perquè té aquest gust com dolç, avinagrat i m'encanta. Ingredients: ceba, tàperes i cogombres. Cogombrot. I això és per flipar papinillos. O sigui, aquí va. Simplement el que hem de fer és picar bé els ingredients. Vinga, mireu, ja està. Fantàstic. Quan tenim ja la ceba allà i el cogombret, hora de les tàperes. I les tàperes el que feu simplement és o les xafeu o si no les talleu una miqueta, que no estiguin senceres del tot, però que quedin trossos. La gràcia d'aquesta salsa és que ha de quedar amb trossos. Ja tenim els ingredients de la nostra salsa tàrtara. Tirem la nostra lactonesa, tirem tots els nostres ingredients dins. És una salsa com rústica, una miqueta basta. Agafem una miqueta del suc de les tàperes i tirem una miqueta. Fantàstic. Remenem. Buah. I aquesta salsa, si la deixem reposar, mitja horeta, que vagi lligant tots els seus sabors i vagin barrejant-se tot, ens queda un espectacle de salsa. I amb això podem acompanyar el que vulgueu. Jo podria viure aquí dins. Vinga, ja en tenim una altra. Aquí està, la tàrtara.